L'Espígol és una empresa de jardineria on ens dediquem al disseny, a la construcció i al manteniment de jardins. L'Espígol neix en l'any 2002 fruit de la creativitat d'en Jordi Mateos. Formem part d'un equip de 10 professionals i estem localitzats a Sant Quirze del Vallès. Oferim serveis integrals de jardineria en tota la província de Barcelona, donant un servei personalitzat a cada client. La nostra creativitat, juntament a utilitzar proveïdors de proximitat, tindre un equip altament qualificat i el disposar de tots tipus de maquinàries, fan que aconseguim un alt nivell de satisfacció dels nostres clients. El nostre futur ve marcat per continuar avançant amb el disseny de jardins cada cop més sostenibles, amb menys consum d'aigua, aprofitant les noves tecnologies com l'Internet de les coses.